passa? Què fas aquí? Hola, Paula. Doncs mira, he vengut a la llibreria Lluna perquè havia encarregat un llibre. Ah. I quan he arribat, na Maria m'ha proposat explicar un conte per celebrar el Dia Internacional del Llibre Infantil i Juvenil, que se celebra cada 2 d'abril. Ah, és vera. Clar, i com que aquest 2 d'abril cau en divendres sant, no? Sí, divendres. Clar, supos que la llibreria està tancada, no? Per això ho feu ara. Ho sé. Va. Sé que dia 2 d'abril és festiu, és divendres sant. Però na Maria ha pensat que si feim el vídeo el podrà penjar dimecres i així la gent ho podrà veure tranquil·lament durant les vacances de Pasqua. Molt bé. A més, vol fer un sorteig. Ah, quina bona idea, això. Sí, jo també penso que és molt bona idea. Per cert, Paula, tu saps per què dia 2 d'abril el van escollir per celebrar el Dia Internacional del Llibre Infantil i Juvenil? Sí, és clar, és clar. Perquè és el dia que va néixer en Hans Christian Andersen, que és aquell autor que va escriure llibres, contes com La Sireneta o La Neguet Lleig. Uh-huh. Sí, sí, sí. I mira, saps que cap de pensar? Què? Que anem. Tu, que vius envoltada de llibres, perquè ets bibliotecària, sí. I saps tant de llibres, em podries ajudar a explicar aquest conte? Vale, vale, ho trobo molt bona idea. Més, mira, ara te contaré. Digues. Què et sembla si, com que en Andersen li agradava tant els clàssics, que de fet se va inspirar en els clàssics per escriure els seus contes, què et sembla si contam un conte clàssic? Ai, un clàssic? Sí. Però és que els clàssics estan una mica estantisos i són violents i a més bastant masclistes. Què et sembla si explicam un conte més actual on les bruixes no són tan bruixes, són més bones? Mira, contarem el conte, no? Sí. Idò, ara t'explicaré. Explica, explica. Mira, és que jo abans pensava el mateix que tu, però ara tenc informació privilegiada. Sí? Top secret. Què dius? Sí. Els contes clàssics no són el que semblen. No. Mira, he pogut comprovar que cada conte clàssic és una porta secreta. I si tu la travesses, fas un viatge meravellós, un viatge arriscat, on tindràs por, ho passaràs malament i t'hauràs d'enfrontar als dolents més terribles que et puguis imaginar. Uala! Però al final tot surt bé, sempre t'has fixat. Sí, és veritat. Clar. Idò, tot això és com una mena d'entrenament de superheroi, però sense ser un superheroi. Saps què t'ho vull dir? Sí. Vull dir que mira, als contes clàssics no cal ser un superheroi per superar totes les proves i les dificultats que hi surten. Així a la vida tampoc no cal ser un superheroi o una superheroïna per poder superar totes les proves que et posa la vida. És cert! Talment. I això t'ho expliquen els contes clàssics. Sí? Però és que a més, els personatges... Nen, personatges dels contes clàssics, què coneixes? Una fada, una bruixa, una reina, una madrastra, un rei, prínceps blaus, princeses, ogres... Ogresses... Tots aquests personatges estan dins nostre. Tant és si ets dona o ets home, que a dintre teu tens una bruixa, un ogre, un príncep, una princesa, un drac... Tots aquests personatges, una gentada, vaja, que jo no sé, amb tant de renou que deuen fer, jo no sé com no m'havia donat mai. Però bueno, jo crec que els nens qualque cosa hi saben. Però els grans enraonant massa. Sí. I com que enraonant massa, de vegades ens perdem totes aquestes coses. Crec que hem de gaudir un poc més de la màgia dels contes. Tens tota la raó, Paula. I ara ve el més impressionant de tot. Digues. No t'ho creuràs, no? És que l'altre dia vaig llegir aquest conte. Però el clàssic clàssic de debò. El clàssic? Saps quin conte t'he dit? La Blancaneu! El de la Blancaneu. No és com el m'havien contat a mi. No? No, i estic convençuda que tampoc no és com el que van contar a tu ni com el se saben a casa. És que estic convençuda, tan convençuda estic d'això que ara te faré una proposta, men, que trobes? Vinga, proposa!
què tal? Què t'ho pareix si tu contes la versió que coneixes? Sí? De la Blancaneu, que segurament serà la que jo coneixia i segurament és la que coneixen a casa, i jo t'aniré dient tots els expedients secrets que hi he trobat. Coses que no coneixem de la Blancaneus. Expedients. Expedients top secret. Doncs vinga, quan vulguis. Vinga, començam. Comences tu. Amb la meva versió? La teva versió de la Blancaneu. Molt bé, doncs una mica de bolseta màgica i anem a començar. Vet aquí una vegada una reina que cosia de vora una gran finestra que tenia un marc negre com a fusta. De fora, era un dia d'hivern i feia molt de fred. El paisatge estava completament pintat de blanc perquè feia dies que no deixava de nevar. La reina, embadalida mirant per la finestra com caien els flocats de neu, es va despistar i es va punxar la punta del dit amb l'agulla i li caigueren 3 gotes de sang vermella. Sospirant, va dir: "Ai, com m'agradaria tenir un infant amb aquests 3 colors, el blanc, el vermell i el negre." I això és el que va passar, Paula. Sí. La reina al cap d'un temps va tenir una filla amb la pell blanca com la neu, les galtes vermelles com la sang i els cabells negres com el marc negre de la finestra. I varen decidir posar-li de nom Blancaneu. Però la felicitat no va durar sempre. La mare de la Blancaneu es va morir. I el rei, que es trobava sol, va decidir casar-se amb una altra dona, una dona que era molt vella. Molt vella, però molt altiva. I molt presumida. Tan presumida que cada matí necessitava fer la mateixa pregunta al seu mirall màgic per saber que era la dona més vella de totes. Mirallet de la paret, mirallet pel teu encís, digues qui és la més vella del país? Tu, reina, ets la més vella. Quan la reina sentia aquelles paraules, es quedava ben tranquil·la i satisfeta. Normal, era molt presumida i vanidosa. Els anys passaven, i així com passaven els dies, la blanca neu de cada vegada era més vella, fins que va arribar un punt que la seva bellesa va superar la de la seva madrastra. I un dia, a la reina li va demanar el seu mirall: "Mirallet de la paret, mirallet pel teu encís, digues qui és la més vella del país?" "Tu, reina meva, ets molt bonica, però la Blancaneu et guanya d'una mica." La reina es va enfadar tant que va cridar un caçador i li digué: "Vull que t'enduguis de Blancaneu al bosc. Vull que la matis i em duguis el seu cor dins aquest cofre com a prova de que has fet el que t'acab de demanar." Rosa, què? Aquí ve el primer expedient top secret. Què dius? El cor, en realitat, no era el cor. El que la reina va demanar al caçador eren els pulmons i el fetge. Oh, els pulmons i els fetge? Sí, no me diguis perco, però eren els pulmons i el fetge. Bé. I del caçador se'n va dur una blanca neu al bosc. Va treure en guinevat i quan estava a punt de clavar-li, la blanca neu cridà: "Per favor, no em matis. Deixa'm quedar aquí al bosc. Jo m'amagaré i ningú sabrà de la meva existència." El caçador no va trobar el valor suficient per matar la Blancaneu i la va deixar marxar, pensant que els animals salvatges se la menjarien.
i de camí cap a Palau va matar un porc senglar. Li va treure els pulmons, li va treure el fetge, els va ficar dins el cofre i el va dur cap a la reina. Quan la reina va veure el cofre i va veure el contingut de dins, mirau si n'era de dolent d'aquella reina, que va demanar als cuiners reials que li cuinessin per sopar. I mentrestant, na Blancaneu, al bosc, cercava un lloc on amagar-se dels animals ferotges. I caminant i cercant, va trobar una petita casa enmig del bosc. Es va apropar i va veure que la porta no estava tancada del tot. I va entrar suaument, pensant que trobaria algú. Però saps què va trobar, Paula? Què va trobar? Una casa totalment desordenada, bruta per tot. No. I aquest és el segon expedient top secret. La casa dels nans no estava desendreçada. Què dius? Que no estava desendreçada, t'he dit. Que sí, que no havien escurat. I que no. Explica. Mira, la Blancaneu va arribar, va entrar i va veure una casa neta i bonita. Estava impressionant. De fet, la taula estava parada amb 7 platets amb el seu menjar, 7 tassonets amb aigua i 7 llitets ben fets amb els llençols blancs, blancs supernets. Impossible. Això és el que va trobar, ja t'ho dic jo que sí. I la Blancaneu, després d'estar tot el dia voltant pel bosc, ja et pots pensar que estava afamada. Sí. Va fer una mossegada de cada plat, va beure un poquet de cada tassonet i després, com que ja estava tan cansada, va tastar tots i cada un dels llitets fins que es va quedar ben adormida en el darrer. I quan ja era nit ben fosca, els nanets tornaven de la feina amb els seus fanalets. Entraren a la casa i abans d'entrar s'hi fixaren que la porta estava més oberta. Qualque cosa havia passat. Entraren a la casa. Totes les fosques, amb els seus paladets, entraren. Oh! Qualcú ha menjat el meu plat, va dir un. I tothom se va adonar que tots els plats estaven mig mossegats. Però és que a més els llits estaven mig desfets. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i el setè. El setè em va dir: oh! El meu llit encara hi ha algú. I tots els altres nanets se n'anaren corregent i allà veien la Blancaneu que estava dormida, tan bonica com era. I saps què va passar? Mira, tu imagina't, l'escena. Imagino. 14 ulls mirant la Blancaneu. Tu saps això? Que sents de vegades que la gent t'està mirant, tot sí, i que no la veus. Com una presència estranya. Ah, això és el que va notar la Blancaneu. I clar, es va despertar, va veure 7 capets que la miraven, se va espantar i va dir: qui sou vosaltres? I els nans van dir: no, qui ets tu? Què ets tu que estàs a casa nostra? La Blancaneu els va explicar fil per randa tot el que has contat. Que la reina madrastra la perseguia, que la volia matar. I els nans van acordar amb la Blancaneu que podia quedar a casa seva, però que a canvi havia de mantenir-la neta i havia de fer el dinar. Ja. Ho havia de deixar tot tal com ho havia trobat, net i polit. I la Blancaneu hi acceptà. L'endemà al matí, els nans se n'anaren cap a la feina i la Blancaneu quedà tota sola a casa dels nans. Això és el que va passar. I jo, aquell mateix matí, la reina, quan es va despertar, ja saps què va fer? Va anar cap al seu mirall i li va demanar: mirallet de la paret, mirallet, pel teu encís, digues, qui és la més vella del país? Tu, reina, ets molt bonica, però la Blancaneu, a la casa dels nanets, et guanya d'una mica. Però com? Na Blancaneu, na Blancaneu ha d'estar morta, jo m'he menjat els seus pulmons i el seu fetge. Jo m'encarregaré de que això no sigui així. Agafaré aquesta poma de dos colors... Espera, perquè aquí ve l'altre expedient top secret. Què dius? El que sents. Que no, que ara ve la poma. Que no, que la poma ve, però no ara. Perquè
abans de la poma, la reina madrastra es va disfressar de vella venedora i se n'anà xinochano, xinochano, cap a la casa dels nanets. Una vegada ja va començar a cridar: «Vella mercaderia! Ben vella mercaderia! Qui em compra aquesta vella mercaderia? Tinc mocadors, tinc flassades, tinc de tot!» I la Blancaneu va sortir de casa i va començar a mirar aquelles teles meravelloses, aquelles flassades, aquelles llaçades, i va decidir comprar-ne una. La vella madrastra li va dir: «Deixa'm, que jo te la posaré». I li va posar, perquè eren unes cintes que abans se posaven aquí, per davall del pit, i li va posar. Li va fer un nus i va estrènyer amb tanta força, amb tanta força, amb tanta força, que la Blancaneu caigué en terra sense alè. I així és com la van trobar els nanets quan tornaren de la feina. En terra, com si estigués mort. Tanta sort que veien que tenia aquella llaçada al voltant del pit, li desferen el nus i tot d'una la Blancaneu recobrà l'alè i es despertà. I ja li diuen: «Escolta, això ha estat cosa de la madrastra. Estigues ben segura, has d'anar alerta a partir d'ara». I l'endemà al matí els nanets tornaven a la feina i la Blancaneu torna a quedar tota sola a casa. Doncs quan la reina es va despertar, el primer que va fer va ser anar al seu mirall i li digué: «Mirallet de la paret, mirallet pel teu encís, digues que és la més vella del país». «Tu, reina, ets molt bonica, però la Blancaneu a la casa dels nanets et guanya d'una mica». «Però com pot ser? La Blancaneu ha d'estar morta! Ja està, jo aniré a la casa dels nanets, però abans agafaré aquesta poma de dos...» «No! Ei, no? No! L'altre expedient, top secret!» «Oh! L'altre expedient?» «Sí, abans de la poma hi hagué la llaçada, i després de la llaçada i abans de la poma hi hagué una pinta daurada. Perquè aquesta dona, que se li donava molt bé allò de les disfresses, es va tornar a disfressar de vella. I va tornar a la casa d'una altra vella diferent, esclar. Va tornar a la casa i va començar a dir: «Tinc una pinta ben mudada per deixar-te pentinada». La Blancaneu no va sortir de casa perquè ja li van advertir els nanets que anés alerta. Però va pensar que per guaitar per sa finestra no passaria res. I en veure-la, la reina malvada li va dir: «Vols que et pentini, que és amb aquesta pinta?» I la Blancaneu va accedir. La reina va començar a pentinar i a pentinar el llarg cabell de la Blancaneu, i en una d'aquestes anades i tornades li va clavar la pinta ben endins, ben endins, ben endins, de tal manera que la Blancaneu, perquè la pinta estava enverinada, la Blancaneu va caure en terra sense sentir. I és així com la trobaren els nanets quan tornaren de la feina, que començaren a mirar, aquesta vegada no tenia cap llaçada, començaren a mirar, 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 i li trobaren la pinta. Li llevaren, i just en aquell moment, la Blancaneu va obrir els ulls. I ja li digueren: «Blancaneu, estigues alerta, perquè és que aquesta dona tornarà, t'ho ha fet dos pics. Ves alerta, no obris a ningú». I l'endemà al matí els nans se n'anaren a la feina i la Blancaneu torna a quedar tota sola. Molt bé. Doncs quan va arribar el matí també a palau, la reina es va despertar i va anar cap al seu mirall. I li digué: «Mirallet de la paret, mirallet pel teu encís, digues qui és la més vella del país». «Tu, reina, ets molt bonica, però la Blancaneu a la casa dels nanets et guanya d'una mica». «Però com pot ser? Com pot ser? La Blancaneu hauria d'estar morta». Va pensar que agafaria una poma que tenia dos colors, una part groga i una part vermella molt apetitosa, i injectaria verí a la part vermella.
es va desfressar i va marxar cap a casa dels nanats. La Blancaneu, quan la va veure arribar, de seguida va tancar les finestres i aquella dona va dir: «Que voldries una poma?» I la Blancaneu va contestar: «No, de cap manera, jo no vull comprar pomes!» «No, però si jo no les venc, si jo te la vull regalar!» «Que no, que no, que no vull pomes, gràcies!» La reina va dir: «Mira, aquesta poma és perfecta, és deliciosa!» Va tallar la part groga i se la va menjar. I la Blancaneu va veure que no passava res. Per tant, va acceptar aquella meitat de poma. Va fer una mossegada i quan s'estava enviant aquella mossegada, caigué morta al terra. Quan la reina ho va veure, va partir feliç cap al palau i de seguida que va arribar, va mirar el seu mirall i li va demanar: «Mirallet de la paret, mirallet pel teu encís, digues qui és la més vella del país!» «Tu, reina, ets la més vella!» «Per fi sóc la més vella de totes!» La reina, en sentir aquelles paraules, estava ben satisfeta, perquè sabia que el seu mirall no mentia mai. Mentrestant, els nanets varen tornar a casa. I quan varen trobar la Blancaneu allà al terra, que no respirava, intentaren reanimar-la, però no trobaren ni cap llaçada ni cap pinta clavada. I la Blancaneu no respirava. Els hi va fer molta pena enterrar la Blancaneu perquè era tan vella, era tan guapa, que decidiren construir un taüt de vidre i ficar la Blancaneu allà de dins per contemplar-la. La varen pujar dalt d'una muntanya i cada dia hi havia un nanet diferent que la vetllava. Els animals del bosc també venien a contemplar-la perquè passaven els dies, passaven les setmanes i la Blancaneu seguia amb aquella pell blanca com la neu, les galtes vermelles com la sang i els cabells negres com la fusta negra de la finestra. Però un dia, de sobte, va venir un príncep cavalgant amb el seu cavall i va davallar i va mirar. I et pots imaginar, Paula, que va passar, es va enamorar. Es va apropar lentament i va decidir donar una dolça besada. I dona. Eh? Perquè aquí ve l'altre expedient top secret. Què dius? Que la Blancaneu, atenta, eh? Perquè no es desperta amb cap petó. Que sí. Que no. Que sí. Que no. Digues com es va despertar. Jo te contaré el que va passar. El príncep va arribar, va veure la Blancaneu, se va enamorar d'ella, de tan bonica que era, i els hi demanà als nans que el contaren tota la seva història. I el príncep digué: «Ai, per favor, vull comprar-vos aquest taüt». I els nans: que no, que aquest taüt no està en venda, que és la Blancaneu, per favor». I va dir: «Bueno, pues, per favor, deixeu que m'endugui aquest taüt a casa meva, al meu palau, perquè és que jo ja no puc viure sense la Blancaneu». I els nanets es va fer tanta llàstima veure'l en aquest estat que van accedir a que es portés el taüt. Els servents del príncep carregaren amb el taüt i se n'anaren cap al palau, quan de sobte un dels servents va ensopegar amb un matoll del camí. I amb el sotrec, la Blancaneu es va colpejar i amb el cop que es va donar, pam! El bocí de poma que tenia a la gola sortí volant-sos. I com que el bocí de poma enverinada ja no estava dintre, estava fora, la Blancaneu va obrir els ulls. Clar, es va veure molt canviada, havien passat anys, ja no era una nina. I li va demanar al príncep què passava. El príncep li va contar tot el que havia passat durant la seva absència i li demanà si volia venir amb ell al seu palau. La Blancaneu ha accedit, i ara sí, se n'anaren al palau. I ja sabem què va passar. Sí, sí, sí.
Segur que coincideix amb la teva història. El príncep, va demanar a Blancaneu per casar. I na Blancaneu va acceptar. Sí. Varen decidir que farien una gran festa i convidarien a tots els reis i totes les reines del voltants. I varen fer unes noces de pinyol vermell. I diuen que na Blancaneu i el príncep blau varen ser feliços per molts i molts anys. Sí, sí, és vera. Sí? I què passa amb la madrastra? Perquè aquí ve el darrer expedient top secret. Oh! Vaja, explica. Què passa amb la madrastra? Perquè tu has dit que havien convidat a tots els reis i les reines del voltant. Si no es van descuidar cap invitació. I la madrastra era una reina, per tant... Però era dolenta! Ah, però va venir o no va venir a la festa? Clar, si una reina l'havien de convidar. Va venir. Oh! La reina va rebre la invitació. Val? I aquell matí, abans d'anar a la festa, es va posar ben guapa i va demanar el seu medallet. Mirallet de la paret, mirallet pel teu encís, digues qui és la més bella del país. Tu, reina, ets molt bonica, però la nova reina et guanya d'una mica. La nova reina? Oh! Quan va sentir això, primer de tot va pensar en no anar a la festa. Però clar, després estava encuriosida, havia de saber qui era aquesta nova bellesa al regne. I va decidir anar-hi. Quan va arribar al palau, va quedar de pedra, perquè la nova reina no era una altra que... La Blancaneu! La Blancaneu! I uns servents de la Blancaneu li portaren unes sabates de ferro incandescent, se les hi posaren i la feren ballar fins que va caure morta. I ara sí, conte contat, perquè el príncep i la Blancaneu van viure feliços molt d'anys, conte contat, conte acabat, i qui no s'ho cregui, qui ho vagi a cercar. Què t'ha parescut? Uau! Tots aquests expedients secrets. Ah, què t'he dit? Tenies raó. És ben diferent la teva versió de la meva versió, de la versió que a mi sí m'ha arribat, i segurament a tots vosaltres també. Sí, és que no coneixem aquest conte prou bé. I per mi, què passa el mateix amb la resta de contes clàssics, eh? Ara ho estic investigant. Doncs, quan descobreixis més expedients, sí, els has de comptar. Sí, i tant que sí. Molt bé, doncs, ara que ja hem explicat aquestes versions, crec que hauríem de fer la pregunta dels sortats, perquè clar, tenim uns llibres per sortejar. Espera, ja no hi pensava. Sí. Mira, anem. La pregunta serà, si voleu participar en el sorteig dels llibres, heu de contestar aquesta pregunta. Quins tres objectes, fa servir la bruixa, la reina madrastra, la madrastra, per intentar matar la Blancaneu? Tot tres, eh? Heu de dir tot tres. I si no me'n recordeu, torneu millor el vídeo, tantes vegades com vulgueu, i contesteu. Com ho han de fer per contestar? Molt fàcil, Paula. Mira. Espera. Han d'enviar un WhatsApp al telèfon de la llibreria Lluna, que és aquest que apareix aquí, donant les tres respostes, posant el seu nom, indicant la seva edat, que per cert, només poden participar els menors de 18 anys. Vale. I tenen fins dia 11 d'abril, que és el que duren les vacances de Pasqua, per participar en aquest concurs. Vale, fins les 12, no? De la nit. Fins les 12 de la nit. Què et sembla? Boníssim. Sí? Jo crec que hi ha temps. Doncs anoteu aquest telèfon, mireu el vídeo i responeu aquestes tres preguntes. I moltes gràcies per haver arribat fins al final. Sí, i també bones panades i que celebreu el Dia Internacional del Llibre Infantil i Juvenil, que és dia 2 d'abril, que el celebreu amb molt bones lectures.
Adéu. Adéu. Fins una altra, ja ha estat un plaer. Igualment. Compartir Rosa. Aquesta estona amb tu, Paula. Sí. Mira, ara te mostraré. Bueno, adéu. Adéu. Ara li mostraré.